quina ha sigut l'actuació de l'Ajuntament al respecte de les redes socials. El món ha canviat, la manera de comunicar-se també ha canviat i avui ja la gent demanda una comunicació molt ràpida, molt àgil, instantània pràcticament, i és el que està portant avui en dia els sistemes de comunicació. L'Ajuntament no ha volgut quedar-se darrere, ha volgut estar a l'altura de les circumstàncies i hem apostat d'una manera molt decidida per la implantació de les redes socials també a el que és la comunicació de l'Ajuntament. Per això hem buscat i hem plantejat una estratègia de comunicació que aborda diversos fronts i tots aquests fronts són complementaris i el que busquen és arribar al màxim possible d'usuaris i de gent. La finalitat és la d'informar sobre tot tipus d'activitats, d'events, deportius, culturals, socials, de tot tipus, i potenciar al màxim la comunicació entre l'administració i els ciutadans. No volem que es quede ningú sense saber.